Hola, em dic Sara i, bueno, estic parlant perquè us vull ensenyar la meva base secreta. Qui està parlant, Qui està parlant per aquí? Ah, ets tu, vale. Ah, hola, jo sóc el Ben. El robot. Sí, el meu amic. Sí, som amics. Bueno, és que tinc feina, me'n vaig, vale, adeu. La meva feina és vigilar la base. La meva feina és vigilar la base. Error, del robot. Ui, però què passa? Error del robot. Error. T'has tornat estropeja. Ja està. Reiniciant. Engegat. Ja funciono. Ara no controlo molt bé, ja està. Bueno, ja estic. Ja pots marxar. Adeu. Jo ja continuo vigilant, no et preocupis. Ara em toca fer torn de vigilància de tarda. Me'n vaig cap al carrer perquè el torn de tarda es fa al carrer. Ai, vale. Sort que la porta estava oberta. I em toca vigilar aquí. Tan tranquil que estic. Oh, que bé. Mentrestant, una persona que no la coneixem estava hackejant l'ordinador. Ha! Li trauré tots els papers del robot i em quedaré amb el robot i aquella noia es quedarà sola. Ara que tinc tota la informació, tancaré el robot en una sala secreta. Ha! Amb molt de sigil. Et desconnectaré. Vine. Què vols? Ja vinc. Porta tancat! Me'n vaig. Ara vindré, que et vaig a buscar una cosa que et volia ensenyar que m'he oblidat. T'he tancat. Me'n vaig, que si no em pillaràs. Em pillarà la teva amiga. Sento coses rares. Què fas aquí? No sé, m'ha tancat una persona que no coneixes ni tu ni jo. Vale, doncs trucaré als nostres amics. Vale, Sí? Baixa. Sí? Hola? Veniu, tenim que agafar el robot. Me'n vaig, ara torno. Hola, nois, podeu mirar pel cel perquè hi ha un dolent. Sí, m'alegro. Bona feina, aquestes feines m'agraden. Sí, a mi també. Adeu. Bueno, vaig agafar els blocs. Ja no funciona. Hola, nois. Anem cap allà, a veure si endevinem el codi per entrar. Sí, a mi m'agrada. Anem. A veure, ho provo jo. No puc. A veure si tu pots. No. A veure jo. No puc. Bueno, descansem un moment i tornem. A veure si clico en un botó. S'ha obert! Quin codi has posat? No me'n recordo. Estava clicant botons. Ué! Hem sortit! Sí, hem sortit! Hem sortit! Ara Com entrem. pot ser? Ara entrem
entrem perquè no ens passi res. Vale. Corre. Tanquem això. I... Bueno, podem fer una festa aquí. No cal. Jo vull dormir. Jo també. Pues bona nit.